Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura. L'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! La ruta d'avui té un eix comú, la metamorfosi. Prepareu-vos per descobrir com l'artesania transforma els materials i aconsegueix resultats màgics. Comencem a Lleida ciutat. En diuen el Far West, però només cal enfilar-se a la Seu per descobrir que és molt més que això. Aquesta catedral s'ha convertit en símbol de la ciutat i testimoni de gairebé 10 segles d'història. Visitar-la és un autèntic plaer. Però no perdem el fil. Avui la nostra ruta va de la metamorfosi i estem a punt de veure la primera. La Irene pren l'or, la plata i tota mena de pedres precioses i les transforma en joies contundents, amb personalitat i caràcter. Em dedico a la joieria d'autor. Això vol dir que fem sèries o col·leccions de peces limitades i jo, sobretot, cada cop m'especialitzo més en fer peça única. El meu tipus de joieria no és sutil, sinó que a mi m'agraden els grans formats. És una peça gran i que es vegi, que la persona que la porti estigui convençuda del que porta, si no, no llueix. Considero que és atemporal i és el que vull aconseguir, que una peça perduri. És construir en petit format. I això és de, bueno, a part de sensibilitat, suposo, d'una paciència enorme. Però, bueno, és una passió, perquè si no, no t'hi pots dedicar. És una feinada enorme. Seguim la nostra ruta, però abans de deixar Lleida tinc una darrera recomanació. El tren dels llacs, un recorregut que uneix Lleida amb la Pobla de Segur en un tren històric dels anys 60. Podreu veure com el paisatge es transforma davant dels vostres ulls mentre travesseu 4 llacs, 40 túnels i 75 ponts. Una manera diferent de descobrir el territori. Nosaltres, de moment, seguim fins a Mollerussa, on trobem un dels museus més insòlits de la comarca. El Museu dels Vestits de Paper de Mollerussa, amb més de 500 vestits fets íntegrament de paper. No us sembla increïble que un material aparentment tan tosc com el paper es transformi en aquestes creacions dignes d'una passarel·la de moda? La nostra ruta ens porta fins a Verdú, un municipi agrícola amb un nucli urbà ple de tresors, com el seu castell. Passejant pel poble ens adonem de seguida de quina artesania és la reina, la ceràmica negra. Verdú té el reconeixement de zona d'oficis singulars de la Generalitat per la singularitat d'aquesta ceràmica. El producte estrella és el càntir, el que aquí s'anomena silló, i ve de lluny. Al segle XIII ja hi havia dos forns de cantiners a Verdú. Veniu, que el Magí ens explica com transforma l'argila vermella en ceràmica negra. El que es fa és que el forn es tanca hermèticament amb una prèvia càrrega de llenya, de combustible. El que es produeix a l'interior del forn és bàsicament una sustracció de l'oxigen que conté el ferro de la pròpia argila. I producte d'aquesta sustracció, l'òxid de ferro, que és de color vermell, es modifica quedant ferro metàl·lic de color negre. La primera part d'innovació va ser amb els estudis. Jo vaig anar a estudiar ceràmica. A partir d'aquí vaig tindre la possibilitat d'entrar a formar part de ser mestre de l'Escola d'Arts i Oficis de Tàrrega. I el fet d'estar implicat en l'ensenyament també t'obliga a una renovació constant. Però aquí a Verdú només feien càntirs i comencem a fer d'altres coses. Fem murals, fem rajola decorativa, fem multitud de coses. Per mi la paraula és evolució, que t'ha portat a innovar diferents coses.
A vegades per motu propi i a vegades perquè te les demanen d'altres persones. No marxem de Verdú perquè en aquest poble hi trobem una altra metamorfosi. I aquesta és espectacular. Dos artesans d'aquesta vila prenen el vidre en fred i el transformen en escultures magnífiques. Quan ens vam posar en el món del vidre ho vam fer perquè ens interessava l'escultura. Quan vam muntar un taller, evidentment vam veure, vam decidir també que havíem d'obrir-lo, que necessitàvem obrir-lo a altres tipus d'encàrrecs. Llavors nosaltres fem la nostra obra per un costat i els encàrrecs professionals per l'altre. Tenim vidre que està en fred, pot ser planxes, poden ser blocs, poden ser frites, que és vidre esmicolat, diferents formats de vidre. Nosaltres normalment fem una preparació a dintre un forn, hi ha una fusió, obtenim una peça de vidre i normalment després, bàsicament, acabar en fred, amb treballs en fred, amb moles, amb abrasius. Sí que hi ha algunes peces que incorporem algunes tècniques més noves. Aquí sempre, bueno, arrisquem bastant, arrisquem, juguem fort amb moltes coses. A vegades, clar, a més el vidre no el controles al 100%, qui et digui que sí es menteix. Clar que és molt satisfactori. Cada estat les peces, després cadascú ha de posar de la seva part. Aquí és un tracte, és així, l'art és així. Nosaltres fem una part, però que se les mira de fer l'altra, si no, no funciona. Sabíeu que Lleida és la zona de Catalunya amb més castells per metre quadrat? Jo no en tenia ni idea. I resulta que, en bona part, és culpa dels anomenats castells de Sió. Us recomano molt que els visiteu. Cadascun d'aquests castells amaga històries fabuloses. Si el que us mou és la teca, a Lleida hi fan un oli que fa caure de cul. A Arbeca hi trobem la Montse, que n'és tota una experta i ens ha preparat un tast d'olis artesans. Una proposta original i gustosa amb uns olis d'un daurat intens. Del color, hi ha molta gent que menja pel color. El que tens que menjar és pel que és l'olor i el gust. Li pots donar uns sentits, quan tu te'l fiques oli al paladar, que pots dir, ostres, me ve com a la planta de la tomaquera, o com a la carxofa, o com la mella, o com el fonoll. Que avui en dia l'oli no cal que sigui només per cuinar. Amb macedònies de fruita, com amb pastissos, com si ho fiques amb un peix o amb una carn, en cru pel damunt. El que hem de fer és fer salut amb l'oli que tenim, ¿vale? Perquè tenim un molt bon producte per poder-ho fer. Va, que avui tinc propostes per a tots els gustos. Sou més d'art contemporani? Doncs seguiu fins a Penelles. Aquest poble té més pintures murals que carrers. Un petit racó rural s'ha transformat en referent mundial de l'art urbà. Cada any s'hi celebra el Festival de Murals i Art Rural, que omple les parets d'obres d'art magnífiques. Però nosaltres seguim endavant. La ruta artesana continua fins a Montgai, la capital catalana del sabó artesà. També té el reconeixement de Zona d'Oficis Singulars de la Generalitat. Som a Lo Carreró, un autèntic racó medieval que homenatja la tradició sabonera del poble. Avui, algunes de les artesanes s'han reunit aquí per explicar-nos les propietats del seu producte. Spoiler, no se li resisteix cap taca. Aquest és el sabó típic de l'abuela, no?, que en deien, el de tota la vida, perquè aquest sabó es feia amb les restes que sobraien de la matança, els greixos, el resto de les topines, i aquest és el sabó de rentar la roba i que, bueno, la gent s'hi renta en ells també. Treu totes les taques, és que és molt fort. La composició que porta de la sosa amb l'oli fas un component molt, però molt, molt, molt fort. I aleshores, pues sí, les de sang, les d'herba, les de terra, bueno, tot i més. La tradició sabonera em ve de família. Jo ja ho he mamat, això m'ho va ensenyar la meva mare, amb ella la seva. I aquí al poble la tradició pues, ve de l'edat mitjana. Aquesta petita vila de la Noguera acull cada any la Fira Net, la Fira del Sabó i la Cosmètica Natural, la fira que congrega els millors artesans saboners de Catalunya i de l'Estat. Una oportunitat per veure i viure l'artesania del sabó de ben a prop.
El sabó tradicional per la roba no és l'únic que s'elabora a Montgai. Acompanyeu-me fins a l'Obrador, un espai de referència gestionat per una agrupació d'artesans del sabó cosmètic amb orígens molt diversos. Tenim artesans que venen d'Olot, de la Franja, de les Terres de l'Ebre, de Sant Pedor, del Maresme, que vinc jo, del Penedès. Cada un ve d'un lloc diferent i porta el seu estil de productes. Hi ha gent que fa solament sabons, hi ha gent que fa cremes, hi ha gent que fa hidrolats. Fem la tècnica de saponificació en fred, que és la tècnica artesana de tota la vida. L'única diferència que el nostre és un producte cosmètic, té que seguir una normativa sanitària i té que tindre un reglament sobre els productes que utilitzem. Nosaltres utilitzem oli verge de primera aprensió en fred. Utilitzar-lo amb aquest tipus de forma d'aprensió conserva totes les seves qualitats cosmètiques. És potser una forma de cuidar més lenta, però jo crec que va més unit també a lo que el món ens demana, una vida més slow, més tranquil·la. Amb les mestres saboneres de Montgai acabem el nostre trajecte per les comarques de Lleida. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana per Catalunya.